A l'any 2000, un meteorit s'estampa contra la Terra i es mor la meitat de la població humana. 15 anys després, uns bitxos raros, que es diuen apòstols, venen a exterminar la humanitat. Als japonesos no se'ls ha hagut altra cosa que fer una empresa que es diu NERV i fabricar uns robots gegants, les EVAs. I ara, uns nois i noies adolescents hauran de pilotar-les per salvar el món. La sèrie és un petardasso mental impressionant i per això us faré un resum per estalviar-vos 9 o 10 hores de la vostra vida. Avui te'n faig un resum de Evangelion. Aquesta és la història d'en Shinji, un noi adolescent japonès que té una crisi existencial, una mare morta i un pare que passa d'ell. Un dia, el tercer apòstol comença a atacar Japó. I diràs, si aquest és el tercer, on són el primer i el segon? Doncs bé, més endavant ja s'entendrà. De moment, només saber que la sèrie menciona que hi ha 17 apòstols. Com que a l'apòstol li tiren de tot i no tenen collons de petar-lo, en Gendo, el pare d'en Shinji, que és dirigent del NERV, li demana a en Shinji que piloti un robot per lluitar. Shinji, puja el robot, li diu en Gendo. No vull, diu en Shinji. Aleshores li diu, si tu no puges hi haurà de pujar la Lei. I li ensenya una noia plena de ferides. Pobreta. I després de fer-se pregar una mica, en Shinji puja l'Eva. I sense cap entrenament previ, protagonitza una batalla duríssima. I amb aquest ja hem empatat un apòstol. Posem un comptador. És el primer de 17. Però, ei, això no són robots, són uns bitxos raros. Així és com en Shinji comença les seves aventures a dalt de l'Eva. Però ell no està sol, perquè està acompanyat d'un gran repertori. I són la Misato, com la comandant, la Lei, com la pilot que és una mica rara, la Litsuko, com la científica rossa, Fuyutsuki, com l'esbirro d'en Gendo, en Toji, com el xungo del col·le, en Kensuke, com el friki, els paios de Sele, com els que tramen coses rares, aquests científics, com els que estan per allà per explicar coses i reaccionen de manera exagerada. En Shinji se'n va viure amb la capitana Misato, que li farà de tutora. També comença a entrenar-se pilotant l'Eva i a fer servir una pila d'armes. A l'escola, el xungo de classe li carda una pallissa. Després arriba un altre apòstol, i només començar la batalla, la caga. Se li trenca el cable de l'Eva. Ah, perquè això no t'ho havia dit, les Eves van amb un cable, i si la desendolles, la bateria li dura 5 minuts. Aleshores, en Shinji veu que hi ha els seus companys de col·le per allà a prop, i no vol lluitar per poder fer-los mal. Els puja des del robot, que no és un robot, i la Misato li diu, Shinji, torna a la base, però en Shinji diu, una merda, aquí el pilot sóc jo. I en Shinji guanya clavant-li el cúter a l'apòstol, just abans que se li acabin les piles. Uf, ha anat un pèl. La Misato està cabrejadíssima. Imagina, li han desobeït un ordre. I en Shinji està deprimidíssim. Imagina't, l'ha menyspreat l'única figura materna que té. Aleshores, no vol pilotar l'Eva mai més i se'n va. Però després se li passa i torna. Però se'n dona compte que el seu pare fa coses rares, perquè per algun motiu està enganxat a la Lei. Però això no importa, perquè ara ve un apòstol. És un rombo que vola i dispara un làser. Munten un plan molt enrevessat per apretar l'apòstol disparant-li un altre làser. Però la cosa va com una merda. La Lei s'hi juga la pell per protegir en Shinji, guanyen i protagonitzen una de les escenes més emotives. La sèrie podria haver seguit així, amb la Lei i en Shinji patant apòstols, però s'hi sumen dos personatges nous a aquest repertori. La Azuka, una noia de sang calenta que té la seva pròpia Eva i se'n va a viure amb la Misato i en Shinji. I en Kanji, un espia que és l'exnòvio de la Misato i trama coses rares. En Kaji va veure en Gendo i li diu, mira, aquí et porto el primer apòstol en aquesta maleta. Per tant, li sumem més 1 al comptador d'apòstols. Mentrestant, estem uns quants episodis que l'Azuka, la Lei i en Shinji viuen interessantíssimes aventures pilotant l'Eva i petant apòstols, com l'apòstol que peten junts l'Azuka i en Shinji a sota l'aigua, o el que peten junts l'Azuka i en Shinji fent una coreografia sincronitzada, o el que peta l'Azuka dins d'un volcà, o el que peta en Shinji quan se'n va la llum al NERV amb l'ajuda de l'Azuka i la Lei, o quan els tres se'n peten un que és una mena d'ull gegant que està a punt d'estavellar-se contra la Terra. Després la Litsuko no vol ser menys, i es peta un apòstol que és una mena de virus informàtic. I després veu una bola rara que vola, que atrapa en Shinji, però per sorpresa de tots, la rebenta des de dins. De tant petar apòstols, l'Azuka i en Shinji comencen a agafar-se carinyo, i sembla que tindrem una mica d'amor heterosexual, però al final res. Però no passa res, perquè en Kanji i la Misato van per feina, i encara que s'acabi el món, sempre hi ha temps per l'amor heterosexual. I tot anava relativament bé fins que comença a anar relativament malament. La Misato descobreix que en Kaji trama coses rares. En Kaji li ensenya a la Misato que el subterrani del NERV tenen el segon apòstol crucificat. Per tant, sumem més 1 al comptador d'apòstols. I li diu que l'extermini de l'any 2000 no va ser un meteorit, sinó un experiment amb el primer apòstol. La Misato es queda amb diverses preguntes, però això no importa, perquè ara hi ha un nou pilot, en Toji. Però la cosa no dura gaire, perquè l'apòstol infecta l'Eva d'en Toji. En Shinji es nega a lluitar contra l'Eva infectada, perquè és evident que dintre hi ha una persona, però ell no sap què és en Toji.
Aleshores, en Gendo activa el pilot automàtic. Ah, que això tampoc t'ho havia dit. En secret, en Gendo va fer servir la Lei per crear una intel·ligència artificial per pilotar l'Eva. I el pilot automàtic està zumbadíssim i deixa l'altra Eva trinxada. En Shinji està cabrejadíssim, imagina't, li acaben de matar el seu amic. Però... Encara és viu! Però no importa, en Shinji decideix un altre cop que no vol pilotar l'Eva mai més i se'n va. Mentrestant arriba un altre apòstol i comença a trinxar-ho absolutament tot. Les Eves de l'Asuka i la Lei són trinxades. I com aquell qui no vol la cosa, en Shinji es troba en Kanji i es posen a fer-la petar enmig del merder. I quan tot semblava perdut, en Shinji arriba just a temps per salvar-los a tots i protagonitza una duríssima batalla. Just quan en Shinji estava a punt de guanyar, se li acaba la bateria, però... l'Eva desperta i es menja l'apòstol. I quan dic menjar, és menjar de manera literal. A partir d'aquí tot es complica. En Shinji queda atrapat dins l'Eva i allà a dins hi descobreix una cosa. Dins l'Eva 01 hi ha l'ànima de la seva mare. Amb un flashback oportú, s'explica com la Yui, la mare d'en Shinji, va morir fent proves amb l'Eva. Mai es va trobar el seu cos i en Gendo, com qui no vol la cosa, va decidir clonar la seva dona i va crear la Lei. I els robots gegants no són robots, són éssers vius fets a partir del primer apòstol. Però això no és tot. A partir d'ara, res serà igual. En Kaji mor. Però si això t'havia deixat patat, prepara't, perquè ara ve un apòstol cabron que fa atacs psicològics i l'Asuka queda en un estat de profunda depressió. I si tot això no et semblava prou, prepara't, perquè la Lei mor per salvar en Shinji. Però... encara és viu! O algo així, perquè és un clon. De fet, totes les Leis són clons. Hi ha una pila de Leis. I la Ritsuko explica com la Lei és un experiment macabre, un més de tants que han fet. De cop i volta apareix en Kaworu, que ve a substituir l'Asuka com a pilot de l'Eva 2, mentre l'Asuka és a l'hospital. És un xaval la mar de trempat i que de seguida es fa amiguet d'en Shinji, tot i que... És una trampa! En Kaworu és un apòstol, però és un apòstol bo, perquè li demana en Shinji que el mati, i així es podrà salvar la humanitat. I protagonitzen el moment més tens i, per tant, més estàtic de tota la sèrie. Xof! Després d'això, la sèrie s'acaba abruptament amb uns monòlegs i una escena on tots els personatges feliciten en Shinji. Aquest final va cabrejar moltíssim els fans de la sèrie i els van refer amb 2 capítols finals amb una pel·li anomenada The End on Evangelion. Però això ja us ho explicaré un altre dia. Apa, adéu, cuideu-vos molt! Ja podem aplaudir?